Les tutories individualitzades formen part d'un conjunt d'iniciatives que des d'aquí, des de l'escola, hem posat en marxa per tal de promoure el benestar emocional. Entenem que si l'alumnat es troba en un estat de benestar, podrà fer front als diferents aprenentatges i la seva relació amb els altres. De què es tracta? Doncs es tracta d'un espai de trobada entre el tutor i l'alumnat per tal que es puguin conèixer millor i afiançar la seva relació. S'abordaran diferents aspectes relacionats amb com se sent ell aquí a l'escola, la seva relació amb els altres, amb els companys, amb els mestres, com va el seu procés d'ensenyament i aprenentatge. No es tracta d'un reforç escolar ni tampoc és un espai per l'administració. Es tracta que ambdues parts puguin anar trobant aquells acords i aquells compromisos que es poden anar retomant al llarg de les diferents sessions amb les que es puguin trobar. En aquest sentit, l'alumne sap que podrà gaudir d'aquest espai en diferents moments i també sap que ens el pot demanar sempre i quan ho necessiti. A part dels beneficis personals, contribueixen a la millora de la convivència, a la millora del sentiment de pertinença i, en general, a la creació d'un clima escolar més positiu.